Com esteu? El fred ha començat a entrar de forma clara i notòria aquestes últimes hores i ho farà més al llarg de la pròxima nit de dimecres a dijous, que serà per primer cop quan començarà a glaçar ja de forma significativa en comarques interiors i prelitorals. Unes glaçades que, com esteu veient en aquests mapes de temperatures mínimes de cara als dies vinents, s'aniran repetint a les pròximes matinades i fins i tot podrien anar a més de cara a l'inici del cap de setmana, que és quan probablement tindrem les temperatures més baixes d'aquesta primera glopada d'aire fred i d'ambient hivernal d'aquesta tardor fins ara. Si ens mirem diferència de temperatures prevista entre avui i els dies vinents, en aquest cas pel que fa a les temperatures del migdia, el que veureu és que també esperem que faci una mica més de fred encara en les pròximes jornades, sobretot al Pirineu, Catalunya Central. Es notarà menys, en aquest cas, als migdies la baixada de temperatures al sud, on el vent sec dels pròxims dies, sobretot de divendres i al cap de setmana, probablement faci repuntar fins i tot una mica la temperatura al centre de la jornada. Ens mirem ara mapes de pressió per veure com tindrem aquesta potent entrada d'aire provinent del nord-oest, d'aire fred en altura, que provocarà aquest canvi de temps sobretot entre divendres i l'inici del cap de setmana. I si ens avancem una mica més en aquesta animació, veureu com la setmana vinent probablement hi haurà una segona entrada d'aire fred no tan significativa, però que farà que revifi el fred, que es mantingui aquest ambient d'hivern i que per tant com a mínim fins a mitjans de la setmana que ve les temperatures siguin baixes per l'època i haguem de seguir esperant fins i tot diverses nevades en sectors del Pirineu. Ens mirem mapes de nuvolositat ara per veure com aquest dijous l'esperem un dia tranquil en general, en predomini del sol, tot i que els núvols prims aniran a més a mesura que avanci la jornada, sobretot més espessos al Pirineu i Prepirineu, sectors del nord-oest, en canvi clarianes més abundants en sectors de la costa. De fet, a última hora d'aquest dijous ja esperem les primeres nevades en punts de la Ribagorça, també de la Vall d'Aran, unes nevades que aniran a més la nit de dijous a divendres i al matí de divendres especialment. Atents perquè esperem una nevada bastant extensa a la serrada pirinenca i a totes les cotes, ben bé fins als 700-600 metres de nevar de cara a aquest divendres, en sectors de la Ribagorça, el Pallars, Vall d'Aran, especialment en sectors del Pirineu Occidental, també Principat d'Andorra, i en menor mesura és possible que arribi a nevar també en punts de l'Alt Urgell o fins i tot de la Cerdanya. De cara a la tarda, possibles també ruixats de neu al Ripollès o fins i tot en sectors de la Garrotxa o la Serra de l'Albera, pot arribar a nevar fins als 500-600 metres en forma d'alguns ruixats divendres a la tarda, però a la resta no esperem que hi hagi ni nevades ni pluges significatives i per tant aquestes precipitacions en forma de neu s'han de quedar bàsicament concentrades en sectors de la serralada pirinenca. Si ens mirem les precipitacions de dissabte i diumenge, el que veureu és que han de seguir apareixent algunes nevades menys importants durant el cap de setmana en aquest sector del Pirineu Occidental, a la resta, però, el cap de setmana que pinta amb més sol que no pas núvols i amb un temps bastant tranquil. I per últim hem de destacar també el vent, que serà un altre dels protagonistes d'aquests pròxims dies. La tramuntana afluixarà clarament al llarg de la tarda en sectors del nord del país, però en canvi entre divendres, dissabte, diumenge entrarà un vent d'entre ponent i mestral que bufarà moderat en molts moments, però que podria ser que fins i tot entre dissabte al vespre, diumenge al matí, pugui arribar a bufar amb ratxes fortes al camp de Tarragona, sectors prelitorals de Tarragona i altres punts fins i tot de l'altiplà central. Un vent que es deixarà sentir en moltes comarques, sobretot centrals i del sud, més que no pas al nord. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu arribar.